Cada nit és el sol. Cada dia somie que vole amb tu. Connecta amb el món, molt millor, molt millor. Molt millor si estem tu, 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 tu i jo. Desperta, no pots estar parat. Que va, obri les ales, deixa'ls clatarà. Bam, com més siguem, més soroll farem. Que bé, la colla com balla no et pots negar. Si tu estàs amb mi, jo estic amb tu. No cal res més, estem junts. Pau, a mi m'és igual, tria tu. Ai, és que no sé què elegir, si pastisset de tomaca o napolitana. És que és molt difícil elegir. Ei, calla, justament d'això va el news d'esta setmana, de les eleccions. Però polítiques, eh? No de triar què esmorzar. Ah, i a més tenim al cosí i moltes coses més. Així que si heu de triar què vore, no vos ho penseu més. Perquè ara toca vore un nou programa de... La colla. Hola, colla. Avui parlem d'eleccions. Sí, perquè mira que és complicat elegir. Entre pa de pernil o de formatge, gelat de xocolata o de maduixa, jugar a futbol o a bàsquet... Pau, para, no parle d'aixes eleccions, que sí, són importants els deberes, però avui parlem de les eleccions polítiques. Vaja, de les votacions. Eixos mesos on tots els polítics estan tot el dia fent promeses. Ah, ja, quan diuen que faran escoles, parcs, hospitals i fins i tot platges enmig de la ciutat. La campanya electoral comença oficialment la setmana que ve. Però fa molt de temps que els polítics intenten convèncer els adults perquè els voten. Exacte, els adults, perquè fins que no tingueu 18 anys no podeu votar. De fet, els més joves som els grans oblidats de totes aquestes promeses electorals. El 28 de maig serà el dia de les eleccions municipals i autonòmiques. Això vol dir que es trien els alcaldes... I alcaldesses. Sí. I el president... O presidenta. De la Generalitat. Uf, este tema de les eleccions és prou complicat, eh, colla? Un poc sí, però ara ho expliquem en el nostre Dades i Dates. Endavant vídeo! Enguany hi haurà tres tipus d'eleccions a Espanya. Les locals, on es vota l'alcalde o alcaldessa que governen els ajuntaments, que són els responsables de qüestions com les festes locals, els parcs, els poliesportius o la neteja dels carrers. Les autonòmiques, on es tria el president o presidenta de la Generalitat, que és des d'on es gestionen coses com les escoles, els hospitals o les carreteres. I les eleccions generals. D'aquestes eleccions és el president o presidenta del govern espanyol amb seu a Madrid i és des d'on es prenen les decisions que afecten, per exemple, els militars, els aeroports, trens o l'economia de tot el país. En tots els casos, si la majoria és d'un mateix partit, es posen ràpidament d'acord per a prendre decisions i fer lleis. Però quan ningú trau majoria absoluta, han d'arribar a acords. I ahí és quan són ells els que pareixen xiquets de pati d'escola. Les pròximes eleccions són les locals i les autonòmiques. I a finals d'any es faran les generals. En totes es presenten diferents partits polítics i candidats amb una sèrie de propostes per a convèncer els votants. I on es poden veure aixes propostes? Normalment tenen el que s'anomena programa electoral. Ah, com el nostre! El programa de la colla. No, Pau, no és aquest tipus de programa. És un document on expliquen què és el que faran si són elegits. I si no complissin, què es fa? Doncs suposa que votar a qui complisca i no tornarà a votar a qui ets enganyat. Clar, per això és tan important votar. Ho tindran clar els i les futures votants? Ara els ho preguntem. Endavant, enquesta. Jo crec que les eleccions són una votació que fan els ciutadans. Per a elegir un president i el representant que més votos tinga, pues representa el país o la ciutat. No sé. Perquè així la gent pot escollir el seu representant. Perquè si no, no seria just. Tindríem un president que no hem votat. Pues que el feren lo millor possible i que intentarem millorar pues les ciutats, els pobles. Més parts i més servis públics.
que posaran els adults a treballar menys. Jo demanaria un dia més de festa. Millorar una miqueta coses per a les persones amb discapacitat. La colla no vaig és desencaminada, no? Siguen les eleccions que siguen, votar és fonamental en democràcia, perquè és la manera que tenim de triar els nostres representants. De fet, a Espanya es vota de manera lliure des de l'any 1977. Sí, perquè abans, en dictadura, no hi havia eleccions lliures. Només podies triar, per exemple... Res. En dictadura no es pot triar res. Ara, en canvi, es pot presentar pràcticament qualsevol a les eleccions. Pau, president! Pau, president! Pau, president! Pau, president! Una altra cosa és que algú et trie. A veure, no deu ser tan difícil. Només has de prometre llepolies per a sopar, prohibir els deures d'escola i 6 mesos de vacances. Clar, i viatjarem tots a la lluna, no? I que viatjarem tots a la lluna. La colla, com balla! Pau, aquestes coses no les pots prometre. Quan algú es dedica a fer promeses que no es poden complir, està fent populisme. Vaja, jo que m'havia fet il·lusions. Per a evitar que ens prenguin el pèl, és important estar ben informats abans de votar. I votar a qui faça coets espacials per a tots. Ai, Pau, no ho acabes d'entendre. Millor parlem amb la nostra experta d'avui, Anna López, politòloga. Endavant entrevista. Hola, colla, què significa anar a votar? El nostre sistema polític és una democràcia i això significa que totes les persones majors de 18 anys, cada 4 anys, podem triar els nostres governants. Amb el nostre vot decidim si dediquen més diners a crear escoles, parcs infantils o cuidar el medi ambient. És a dir, a les decisions que s'afecten a tots i a totes cada dia. Tradicionalment es diu que els joves no els interessa la política o no tenen experiència, però la realitat és que gràcies a la veu i a l'acció de milers de joves s'han produït grans canvis en la nostra societat. Per això els polítics compten en els joves, perquè són el present i són el futur. El populisme és una forma de fer política, una estratègia per a seduir a la ciutadania. En primer lloc, els populistes proposen solucions fàcils i a vegades impossibles a problemes complexos. També solen usar dades falses i mentires carregades d'emoció per a manipular-nos. I per últim, aviven la por i fomenten la inseguretat en els seus discursos i s'inventen perills que suposadament ens amenacen. Bé, colla, ara que sabem la importància que tenen les eleccions, hem de posar en pràctica. Perfecte, triem l'alcaldessa del garatge. No, no, millor el president de la cotxera. Ai, Pau, tu i jo mai ens posarem d'acord. En una cosa sí que ens posarem d'acord seguríssim, que ens veiem en la pròxima edició de... La Colla News. A veure què és, sí? Oh. La Colla! La Colla! Hola, colla! Estava mirant el calendari de maig i resulta que este diumenge és el dia de la mare. I no tinc ni idea què regalar-li. He pensat en moltes coses, però no tinc moltes idees. Així que he pensat que el millor serà dedicar-li este vídeo. No t'enfades, eh? Així que amb tot el meu amor, tipus de mares. La de la frescoreta. Mamà, me'n vaig amb els amics. On vas tu tan fresc? Què vols dir? Em porta't la Rebequeta. Mamà, és estiu i fa 40 graus a l'ombra. Sí, però la nit refresca. La taxista. No, no, si ja arribes tard a l'escola. La pròxima te'n vas caminant. Clar, t'alces i estàs 20 minuts amb el mòbil. Li dius al mestre que hi havia molt de trànsit. L'assessora d'imatge. Jo ja estic preparat per eixir. Tu t'has mirat a l'espill, fill meu? Per què ho dius? Si em portes la camisa tota arrugada. Però de portar-la les arrugues se'n van. Busca't a la planxa, oi? D'acord. I tens tacat ahir, a veure? La dels deures. A veure, els deures que tens. A veure, tesor, si et queden 4 peres i et menges 3, quantes et queden? A veure? No, no. Pensa, pensa, a veure, pensa. I si no, fes-ho amb els ditets. Te puja, l'altre baixa i te'n portes una. És que a mi la resta no me l'ensenyaran així. Si el resultat està bé, te l'ha de donar per bona. Jo te ho ensenyo com s'ha fet tota la vida. Mira, això li dius a ton pare que t'ajude, que està molt a gust en el sofà. La que posa ordre. Això no és un hotel. Què et penses que sóc, la criada? Estàs avorrit? Ordena la teva habitació. El dia que me'n vaig a jo, si vos menja el fem. Mare, on estan les tisores? Al seu lloc. No les veig. Mira, com vaig a jo i les trobe... La repartidora! Mare, ho he recordat ara, però fa falta una cartolina per al treball de demà. La chef! Mare, que ja vull per a sopar! Menjar!
Ai, la veritat és que no ens agraïm prou tot el que fan per nosaltres. Ara, espero que t'hagi agradat el vídeo. T'estime molt. Colla, vosaltres també vos estime. No cal posar-se gelosos. Adeu. Ei, colla, avui me'n vaig d'excursió a la Fira del Llibre de València amb uns amics i amigues. Bé, els que se van d'excursió són l'alumnat de 5è de l'escola Comenius i jo m'he apuntat amb ells. Bon dia, quin dia més bo així per a caminar per la ciutat, no? Perfecte, ideal. Bé, què és el que farem avui? Avui anirem a la Fira del Llibre. Oh. A fer un taller que han preparat per a nosaltres. Bé, Laia, tu què portes a la motxilla? Porte l'entrepà, l'aigua... Què més? Xicles. Xicles? Sí. Xicles. Crema per al sol i l'aigua. Molt bé, molt bé. Hidratar-se i protegir-se del sol. Superimportant en una excursió. I tu què portes a la motxilla? Tres entrepans. Tres entrepans? Diminuts. Diminuts, però per què tants? Per a dos per a esmorzar i uno per a dinar. Ah, ella sempre va preparada. Quin és l'últim llibre que t'has llegit? Un llibre en valencià anomenat Allà on els arbres canten, de Laura Gallego. Ai, m'encanta! A tu t'ha agradat? Sí, un poquet llarg, però molt xulo. M'estic llegint ara un llibre que s'anomena Los compas, una aventura en miniatura. Ah, i me'l recomanes? Sí. Per què? Està molt xul. Va d'aventures i els protagonistes es fan xicotets. A tu quin tipus de llibre t'agrada? M'agrada molt el manga i tot tipus de còmics així. I quin llibre me recomanes així d'estil manga? My Hero Academy. A tu quin estil de llibre t'agrada? Els d'aventures i els de fantàsia, sobretot. Ara m'estic llegint Harry Potter i el Cáliz de Foc. A tu quins llibres t'agraden? Llibres de youtubers. Llibres de youtubers? Me recomanes algun? Harta. Harta? Molt bé, molt bé. Harta contra l'Alien Màximo. Hi ha algun llibre que t'has llegit més d'una vegada? Sí, el llibre és Quan era xicotet, de Jerónimo Stilton. Ai, m'encanten, m'encanten, la rateta ixa, no? Sí. Te compraràs algun llibre en esta fira? Sí. Sí? Tens pensat algun? O... No. No? El que siga, no? Sí. Molt bé, molt bé. Ja veurem què trobem per ahí. Hi ha algun llibre que vos heu llegit més d'una vegada? Sí. Sí, quin? El Futbolíssims. El Futbolíssims. I tu també? També. Quin és l'últim llibre que t'has llegit? El diari de Nicky. Me'l recomanes? Sí. Una, dos i tres. Que anem a la Fira del Llibre! Bé, ja hem arribat a la fira i els alumnes de l'escola Comenius m'han donat moltes idees. I mentre ells estan al taller, vaig a pegar una ulladeta a veure si trobo els llibres que m'han recomanat. Como principeso. Hola, bon dia, què tal? Hola, què tal, com estamos? A veure, m'han dit que els còmics de manga estan molt de moda. Sí, claro. Hace tiempo que el manga ya está bastante asentado, pero hay una nueva generación de lectores que a través de plataformas han accedido a este mundo del manga y pues se han decidido a comprarlo en su versión en cómic. ¿Y quiénes están más de moda? Pues aparte de Dragon Ball tienes My Hero Academia, El Guardianes de la Noche, Chainsaw Man, Hanako-kun... Muy bien, me los porte todos. Muy bien. ¡Buah, mireu! Vale, muchísimas gracias, ¿eh? Ens veiem. Llibres, llibres, novetats, novetats. Veniu així, que són novetats. Ai, si no, no se fa. Com que no? No, has de parlar tranquil. T'agraden els llibres? Vols llegir alguna coseta? T'agrada este llibre? Vols este llibre? Mira, te'l recomano, és boníssim. És per a xiquets d'infantil. Segur que tens un xiquet a casa que li encanta. Molt bé, així, molt no? Bé, Aixina. Gràcies pels consells, eh? Ara crec que ja... ens veiem. Adéu! Hola, bon dia! Hola, bon dia, què tal? Molt bé. A veure, m'han dit que estan molt de moda els llibres de youtubers. Sí, és veritat, tenim aquí uns quants. Per exemple, Arta. Arta. Jo soy Plex. Sí?
o guardianes youtubers. Ah, mira. Son els que més ara estan. I per què penses que estan tan de moda? Pues perquè als xiquets ara els agrada molt ver vídeos a YouTube, interactuen ràpidament. Exacte. I al final són els seus ídols. Pues mira, me'ls porto els tres. Sí, molt sí, bé. Me'ls porto. Però tu. Hola, què tal? Hola, com va? A veure, a mi la colla m'ha recomanat llibres de fantasia, d'aventures, de màgia, però quins són els llibres que estan més de moda entre la xicalla? Bé, realment estan agafant llibres supervariats, no? Sempre estan els youtubers, que bueno, ja se sap que és d'una qualitat regulera, yeah. No? Però també n'hi ha molts xiquets i xiquetes que van buscant pues, una altra cosa, pues, riure, misteri, aventures... Sí, sí, sí. I me recomanes algun? Doncs pues mira, per exemple, nosaltres ens funcionava bé un còmic que es diu Adele. Mira, si passem a una edat a partir dels 9 o 10 anys, que és un llibre de l'equip Cronos, que és un equip que viatja en el temps. I este és Gos Pudent, que Gos Pudent també anem en un llibre d'humor, que és molt divertit perquè és d'un gos que no li va molt bé, però que se pren la vida amb molta filosofia i molta alegria. Doncs mira, saps què? Me'ls porta tots. Molt bé. Colla, jo ja tinc tots els llibres que m'heu recomanat, de manga, aventures, fantasia i alguna coseta més. No, ens falta el de Harry Potter. El de Harry Potter? Pegaré una volteta més a veure si el trobe. Ens veiem, eh? Vosaltres aneu a escola i jo me quedé per ací per la Fira del Llibre. Sí. Adéu. La colla! Vaya! Hola, colla, com esteu? Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Streamer. I avui vinc a dir-vos una cosa que potser vos xocarà moltíssim. I és que com vos quedeu si vos dic que els videojocs tenen més de 50 anys? Sí, exactament. Així mos quedem. I clar, si comencem a fer comptes... amb tants d'anys, els nostres pares i mares també hauran jugat a videojocs. Així que avui vos portem una recopilació dels inicis de 4 videojocs mítics que encara avui dia podeu jugar i també podeu jugar a la seva evolució. Però també vull saber si els coneixeu. Així que heu d'estar molt atentes. Sonic era, per a la companyia Sega, lo que Mario per a Nintendo. I va néixer oficialment l'any 1991 per a la consola Mega Drive. Amb el nostre eriçó blau haurem de sortejar cada nivell de plataformes el més ràpid possible, descobrint nous mons i lluitant contra els enemics que ens apareixen. I sense oblidar-nos dels anells. Nintendo ens va obrir les portes d'una de les millors sagues d'acció i aventura dels nostres temps l'any 1986. Anys després continuem aventurant-nos amb el jove guerrer Link per ajudar a la princesa Zelda, per salvar el regne d'Hyrule dels perills que l'envolten, complint missions i resolent endevinalles. I si vos diguera que Mario no va ser al principi el protagonista de la saga, va ser gràcies a Donkey Kong i com a Jumpman, al 1981, en uns arcades de monedetes. I no va ser fins al 1985 que va protagonitzar, junt amb el seu germà Luigi, els icònics lampistes Mario Bros. La saga i els protagonistes van ser la icònica i innovadora marca de Nintendo com a videojoc de plataformes. I al llarg de la saga hem vist diferents tipus de joc com l'enfrontament amb el furiós Bowser. I, ojo, d'exploració lliure per a les més curioses. I col·laboracions ben interessants, en aquest cas amb els Rabbids, on haurem de treballar conjuntament per tal de defensar els mons de l'entitat còsmica cursa. I com és característic de vàries i últimes entregues, ho podrem fer en equip. I vatros, quin és el vostre personatge favorit de l'univers Mario? Pokémon. És l'abreujament de Pocket Monsters, monstres de butxaca, i va néixer al Japó com Pocket Monsters Green al 1995. Nosaltres vam rebre les versions conegudes com roig, blau i groc, que van sortir una miqueta més tard. Emplenar la Pokédex amb tots els Pokémons descoberts. Ah, que ja hem passat els 1000, quina barbaritat! Descobrir totes les regions, combats amb altres entrenadors, aconseguir totes les medalles, combatre els enemics... A cada nova entrega ens esperen grans aventures. Com podeu veure, la història dels videojocs l'escriuen videojocs com els que acabem de veure, que perduren al llarg dels anys. Els coneixeu o no els coneixeu? Heu jugat als vostres pares i mares? I si no,
Ara és la vostra oportunitat. Ens veiem a la propera! Ui! Hola, colla! No vos havia vist. Estic així concentradíssima buscant animals pel cel amb els meus prismàtics. No, que no estic buscant pardals, estic mirant una miqueta més lluny. L'univers! Ui, sí, sí, no poseu eixa cara de sorpresa, que hi ha molts animals que han viatjat a les estrelles. Què? Que no em creieu? Ara ho veureu. Enlairament preparat en 3, 2, 1... Quasi 15 anys abans que el soviètic Yuri Gagarin fera el primer vol espacial, un grup de mosques de la fruita van arribar a l'espai. En 1947 van ser llançades a una altura de 170 quilòmetres per a investigar els efectes de la radiació i van tornar sanes i estàlvies. Altres animals que han fet història en la carrera espacial són aquestes dues tortugues, que en 1968 van ser les primeres habitants de la Terra que van fer la volta a la Lluna. Afortunadament, les dues també van tornar sanes i estalvies a la Terra. Què dic jo? Els penjarien una medalla, no? Jo no ho farien, que tenen la closca molt dura, eh? Tortugues, mosques... Les espècies més xicotetes van ser les primeres, però no les úniques que han viatjat a l'espai, no. Hi ha hagut molts altres animals més grans que són igual d'allunacinants. En 1963, Félicette, una gata de carrer de París, també va viatjar fins a l'espai. Va ser entrenada junt amb altres gats anomenats els astrogats, amb proves molt dures d'acceleració i sense gravetat. Esta astrogata va estar 13 minuts en la ingravidesa i va tornar a la Terra en paracaigudes. Tota una astronauta que té segells i tot amb la seua preciosa careta. Meu! Però els animals que més han viatjat per l'espai exterior són, sense dubte, els micos. El primer mico astronauta es va dir Albert i els Estats Units el van enviar a l'espai en 1948. A partir d'aquest moment, i com a homenatge a este pioner, tots els micos astronautes llançats pels americans es van dir Albert i van arribar fins a Albert 20. Jo crec que ja tocaria canviar-los el nom, no? Pau, el mico astronauta! Sona perfecte. Si hi ha dos animals astronautes quasi tan famosos com Neil Armstrong, el primer humà a fer la Lluna, o Pedro Duque, el primer astronauta espanyol, eixos són un ximpanzé americà i una gosseta russa. Ham va ser el primer ximpanzé entrenat per a no només viatjar a l'espai, sinó per a poder manejar algunes palanques de la nau segons les llums que tinguera activades. I en 1961 va pilotar una missió de prova per a comprovar què sentiria després el primer astronauta humà que farà eixe mateix viatge. Però si hi ha un animal mundialment conegut per viatjar a l'espai, eixa és Laika, una gossa russa que es va convertir en el primer ésser viu terrestre en orbitar al voltant de la Terra. Després d'un dur entrenament, va ser elegida entre l'anomenat Esquadró de Gossos Cosmonautes i enviada a l'espai a finals de 1957 a bord de l'Sputnik 2. Es va fer tan famosa que el seu nom figura entre els astronautes més importants de la història i té monuments, carrers i places amb el seu nom. Tota una heroïna, esta Laika. M'acceptaran a l'escola on van entrenar Laika per anar jo també a l'espai? Laika, Laia... Si fins i tot els noms es pareixen. Però un segon. A l'espai, què mengen? Perquè jo això de menjar sobrets no ho veig massa clar. No. Brilla el sol, fa calor, torna eixa sensació. Ja pensem en excursions, anem al poble a passar el pont. S'allarguen els dies, s'apuren les nits, que té la primavera que em fa tan feliç. I genial! Yeah.
quantes coses hem après en este programa. I com hem rigut. I si no voleu deixar de riure, no deixeu de veure'ns, colla. Recordeu que ens veiem sempre que vulgueu en el web i els matins del cap de setmana en la tele d'Apunt. Disfruteu molt del cap de setmana, cuideu molt a les mares. I no oblideu que la colla com balla.